Mireu, començaré resant un Pare Nostre. Pare Nostre, que esteu en la santificació. Amén. Tinc la mare ingressada. Ha anat a Barcelona i l'han ingressada. I ha donat notícia que l'ingressaven a la padrina. La padrina té 91 anys, jo estic a Tarragona. La padrina no m'ha sabut dir el nom de l'hospital. Oh, hi ha més hospitals per metre quadrat que poetes hi havia a Catalunya, sí. Hi ha hospitals per metre quadrat, Clar, hi ha una pel·lícula americana molt bona que la filla truca a tots i cadascun dels hospitals i els caps fins que la troba. Tu creus que he de fer aquesta putada al personal? El personal pas, que és el que ho manega tot. Mira, aquí tinc el mòbil. Ella el sap perfectament. Li he deixat un missatge de que si a les 10 del matí no rebo notícies, em preocuparé. Sembla que tot va bé. Amb la mare mantenim un vincle que també, quan ens fa mal una cosa, l'altra també ho sent. I estic molt atent al meu cos. Bueno, és un compàs d'espera, ves? Què faig? Em tiro per la finestra? No, compàs d'espera. Bé, i amb aquest compàs d'espera em va a parlar de l'Odissea, per què no? La literatura catalana, perfecta. Mira, hi ha una figura en l'Odissea, d'arriba, que és tota d'arriba, ja no és d'Homer, és d'arriba. Però un rot, em ve un rot. Quan em ve un rot és que el meu amic James està escoltant. La tos és dels ducados, del vici dels ducados. Polifem i el vi. Mireu, amics meus, a Polifem no se li pot donar vi. Si Polifem vol viure com una bèstia en la natura i menjant-se criatures humanes, Polifem no tasta la cultura. No la tasta. No se li dona el vi. És que no se n'hi dona. Si un subsaharià és lo suficientment malparit com per ofegar-se'n a dotzenes de milers al Mediterrani, embrutar-nos les aigües del Mediterrani, que hi ha la caca, al Mediterrani hi ha la caca, i s'hi posen els seus cadàvers a la caca, a la meva caca. Si és suficientment malparit com per matar els seus bebès i ofegar-se ell mateix, per obtenir una mica de vi i una mica de caramel social, de comprensió i d'escalforeta de cor, a aquest tio no se li dona vi. A aquest tio no se li dona escalforeta de cor. A aquest tio no se li dona comprensió. La primera llei de la comprensió, a mi m'ho sembla, de la civilització, del molt que pot donar la civilització de companyerisme, amistat, amor, estimació i escalfor solidària, és que precisament no es demana d'aquesta manera. Manolo Hugué era l'escultor que passava gana, setmanes sense menjar. Però sabia que si es queixava d'aquesta manera, encara menjava menys. Passejava pel carrer de Valls dient xistes i amb un palillo a la boca, com si hagués menjat. Va, vine, que farem unes olives, que m'acabes d'explicar això. I aquell dia menjava olives. I potser un cafè. Home, la gent passava gana, Hi havia pocs recursos, abans. Si al segle XX es va cremar tanta fusta és perquè hi hagi recursos, L'any 19 es va inventar el iogurt Danone. Encara el tenim, De fet, de tot ho tenim a Occident. I al Subsàhara tenen horts amb enciams. O sigui que visquin dels seus horts i dels seus enciams. Que si d'alguna manera ho poden demanar bé, sense fer l'animal, sense fer el Polifem, amb l'ull bullat, llavors potser ho entendrem, que se'ls hi pot donar vi, i aromes de Montserrat inclús. Bé, el vi és cultura, la literatura és cultura, i no és qualsevol cosa. Doncs el poeta aquell de l'amor, dels pastors, el poeta bucòlic, va cantar Polifem al mar enamorat de Galatea. I llavors Calímac, el poeta hebreu, el va castigar. Va dir, això que has escrit no serveix de res. Amb això no et guanyes el pa. Uco sonat Tarragón sigue doica més.
No ens fas tanta por com un bri de pa. Li estava dient a Teòcrit que si havia fet aquell poema no li pagarien ni de conya, ni el convidarien a un banquet. I Teòcrit va fer Polifem, el ciclop. Galatea, que surts de les ones rialleres, vine amb mi, que vull fer l'amor amb tu, sisplau. Calímac li va dir, Teòcrit, si presentes una bèstia amb trets culturals tan fins, espantes el tirà de Siracusa. No et dona ni la dona de navis. No sap què fer amb tu. Però és increïble. Camacés o Ciclops. El ciclop no era un idiota. Amb això Teòcrit està dient el poder de l'amor. Aneu amb cuidado, Aneu amb cuidado els que feu el bèstia. Perquè l'amor és cultural, L'amor està desenrotlladíssim culturalment, I si mai us toca Venus, o un desig, patireu, I patireu d'una manera molt fina, És la reflexió. De moment la mare no truca. Tot va bé. Jo no estic sentint ni l'agonia, ni la mort, ni res. No sento res. No ho sento. Hi ha hagut un moment en què he sentit que estava en un espai en què m'invitava a sentir agonia. Jo dic, mare, tu creus que cal això? I he transmès amb el pensament. Home, la pregunta que sempre li faig a la mare és si els seus dolors i mals, si encara tira una mica més. 11 anys, posem. I de moment m'ha dit que sí. Li fa molt mal les cames. Però de moment va tirant. Res de nou. Si hi ha novetats, naturalment, no us en mantindré informats. Aquest vídeo us arribarà en qualsevol moment del dia o de la nit. Són moments Bielsa. Propios con Nescafé o con té.